Bon vespre, començam amb aquestes imatges d'avui capvespre cap en el Pla de Mallorca. Poden veure aquí la població de Sineu i poden veure aquesta cortina de precipitació mirant cap a l'interior de l'illa. També creixien a punts del nord, fins i tot ha arribat a ploure. I també, el que comentàvem al migdia, moltes ullades de sol, moltes estones de cel destapat. Han romput aquesta dinàmica típica d'estiu, que és d'absència de precipitacions, i avui sí que segons quines bandes ha arribat a ploure. Ho ha fet de manera puntual, però sí que hi ha hagut bandes on la intensitat de pluja era més o manco significativa. Ho veiem també amb les fotografies que ens heu enviat. Poden veure aquest dia que començava des de Gala Major amb aquesta tranquil·litat, aquesta mà plana que teníem cap en el sud de Mallorca, però poquet a poquet creixien els núvols des del Puig de Galileu, temperatures que no han passat dels 22 graus en aquesta altura de 1.100 metres aproximadament, com és l'observatori d'Eufàbia. Com deien, creixien les ennigulades, es podien veure des de molts indrets de Mallorca, i fixeu-vos també aquestes cortines de precipitació que teníem cap a Montuïri, aquesta imatge de negró des del llevant de Mallorca, i que vam amb aquesta espectacular fotografia. I fixeu-vos ben definit que està aquest núvol i sobretot aquesta cortina de pluja que afectava sobretot punts del Pla de Mallorca. Tot això amb temperatures que avui han tingut tendència de ballar, temperatures màximes que sobretot a punts del nord quedaven per davall dels 30 graus, és el cas de Menorca, aquests 27, 28 graus depenent de l'observatori, també 27 a Pollença, 29 a Cala Ratllada, en canvi aquesta màxima cap a l'interior de l'illa, Llubín 32, i també arribàvem als 30 punts del sud de Mallorca, també cap a Sant Francesc, que a punts del ponent d'Eivissa, en canvi més baixetes cap en el nord i també cap en el llevant. A veure les ennigulades, aquest núvol, intentarem veure-les amb aquestes imatges, perquè ja ho veiem abans, han estat núvols, sobretot, que s'han situat cap a l'interior de l'illa, de poca dimensió, però es pot veure aquest puntet. Ens acostem per veure aquesta situació de creixement de núvols. Imatge d'entorn de les 3 del capvespre, posteriorment aquesta massa de núvols s'anava desplaçant cap a punts del llevant i també amb aquesta precipitació. En canvi, fixeu-vos, Menorca, amb absència total de núvols i també en general cap a Eivissa i Formentera, sí que punts de l'interior d'Eivissa arribaven a créixer, però sense precipitacions. Comprovem amb les imatges de radar quina ha estat aquesta situació. Fixeu-vos, començava aquest ruixat cap a la ciutat de Palma i s'anava desplaçant cap al llevant amb estones amb intensitats significatives, amb aquest color taronja. Això demostra aquesta intensitat moderada o forta. Entorn de l'arbui, però, s'ha acabat aquesta precipitació, aquests ruixats típics de capvespre de l'estiu. No tenim registre de precipitació, que comentàvem, han estat fenòmens molt puntuals i no han arribat a aquest pluviòmetre que tinguem constància. Per demà, aquesta massa d'aire fred es desplaça un poc més cap al llevant. De totes maneres, encara hi quedarà un poquet, a punt sobretot del nord de l'arxipèlag, queda un poqueu d'humitat. Això ens fa pensar que les ennigulades puguin tornar a créixer, però més difícilment amb precipitació. Anem a veure la previsió per demà. En el cas d'Eivissa i Formentera, en general xerrarem d'una jornada de sol, de cel estirat. Com ha passat avui, pot créixer qualque ennigulada a punts de l'interior de l'illa d'Eivissa. I la resta, poc altra cosa més, continuarem amb aquest cel destapat. Vents que ja bufaran febles, en general, amb aquest embat a les hores centrals del dia, temperatures mínimes que baixaran aquesta pròxima nit, davallaran dels 20 graus a l'interior d'Eivissa, la resta serà més difícil i demà màxima semblants a les d'avui, o pugen, però de manera molt lleugera. Cap a Mallorca, començarem jornada amb el cel estirat, i pot haver encara restes de núvols cap a punts del nord, també del llevant, la resta en general bastant de sol, i el mateix que ha passat avui, aquesta zona de convergència demà situada a l'interior de l'illa, creixement de núvols, de manera molt puntual, qualque ruixat, ja ho deim, però restringit a punts de l'interior. Mínimes que davallen, màximes semblants a les d'avui, o també poden pujar 1-2 graus com a molt. Amb aquests vents febles, en general, xerrarem d'embat. Menorca, de matí, amb restes de núvols, fins i tot qualque ruixat localitzat, aquesta pròxima matinada, demà de matí, a partir del capvespre, s'anirà destapant, encara amb vent moderat, que bufarà de mestral.
Previsió marítima per demà, amb aquest vents amb estrelats al quadrant de Menorca, arribat de força 5, per tant, precaució en aquest indret, amb ones de més de 2 metres, sobretot a primeres hores, llavors s'ha d'anar tranquil·litzant, i a la resta de la mà balear xerraran de maró, ones que difícilment passaran del metre, metre 10. Veiem la previsió per a les pròximes jornades, començant setmana amb sol, dilluns de sol, encara restes de núvols al migdia, punts de l'interior de Mallorca, i temperatures tant dilluns com també dimarts que aniran pujant, sobretot les temperatures diurnes, les nocturnes es mantindran relativament fresquetes i dimecres continuarem amb sol, sí que hi podria tornar a créixer qualque núvol a l'interior de l'illa de Mallorca, però ho anirem seguint. De moment acabem amb més imatges d'aquesta jornada. Que vagi bé. Okay, in the day I'm staying busy, tied up enough so I don't have to wonder where is he. Got so sick of crying.